Soc Rebeca, tinc 28 anys i treballo a l'administració local. Soc jo, tinc 23 anys i treballo en el sector del periodisme en l'emissora municipal. Soc Ivan, tinc 26 anys i soc tècnic de joventut de Xarxa Jove, un programa de l'Institut Valencià de la Joventut. Estoy haciendo el curso de auxiliar administrativo en Castellón. No tots els mitjans, no totes les empreses són iguals, però que sí que hi ha que tindre en compte que el 90% per lo menos són empreses que no tenen massa en compte als joves en el sector del periodisme. Soy Carolina Santa Marta Gutiérrez, tengo 27 años y soy arquitecto. Crec que sóc una bona mostra de que així és, que la gent jove se'ns té en compte. Des dels 24 anys soc president de la Falla Benicarló. Crec que la nostra tasca potser no es valora suficient en el moment en què tu anuncies que et vols dedicar a la música. Cierto es que, por ejemplo, mi jefe tiene 10 años más que yo y sí que se nota. Pero bueno, mi opinión a fin de cuentas es igual de válida cara a otras personas que la de una persona más mayor. Els propis joves del poble no valoren el que arribem a fer nosaltres o el que són les penyes. En mi generación hemos crecido desde los inicios con estos canales que ahora mismo son indispensables para la actividad pública. Pienso que dentro del mundo de la danza, al haber varias disciplinas, sí que está claro que hay disciplinas que los jóvenes aportamos ideas frescas, ideas nuevas y demás. Pero hay disciplinas más, entre comillas, clásicas, que sí que buscan la valoración de alguien más adulto, con más experiencia. Tant dels joves com la gent més gran, que a vegades sempre es costa canviar un poc la dinàmica de que les penyes sols són beure i les penyes no són beure, són fer moltes activitats perquè durant la setmana de festes fem més de 130 actes i durant l'any tots els mesos hi ha activitat penyera. Sí que és cert que en el sector en general, quan surtes de lo que és l'àrea pròpia de joventut, infravaloren una mica en relació a l'edat que tens. Aunque llevo mucho tiempo de práctica, me siguen dando instrucciones o pautas o lo que sea. Això se tradueix en contractes on no te paguen o beques simplement de 300 euros o inclús que te demanen que treballes gratis per a que te pugues promocionar tu mateix. Sempre hi ha una certa actitud predeterminada, inconscient de les persones, de la societat que et diu i no vas a fer res més. I això crec que dona certa inseguretat a les persones que no tenen del tot clar que es volen dedicar. Podrien donar a les empreses més oportunitats als joves perquè moltes demanen sempre que tinguin currículum, que tinguin experiència, i per això no són contractats, però d'esta manera tampoc poden sortir de la situació. Els tècnics de joventut sí que no té tanta importància l'edat que tenen, perquè al tractar amb regidors de joventut, bàsicament, que són persones joves també, reconeixen la importància de la persona i no de l'experiència o de l'edat que té. Ser joven, más que en este sector, más que una desventaja, sea una oportunidad. Totes les falles tenen un grup o comissió de gent jove que s'encarrega d'organitzar multitud, infinitat d'actes, no sols la setmana de falles, sinó durant tot l'any, i el més important és que no són actes que només estan destinats a la gent jove, sino que son para todo tipo de público. Creo que el hecho de ser joven aporta ideas nuevas, ilusión y ganas de demostrar nuestra valía. No tots els casos són iguals. Jo en aquest cas, per exemple, estic en un contracte d'un any a l'emissora municipal on crec que crec que és el camí que hi ha que seguir, per almenys des de les institucions, des dels mitjans públics, perquè els joves entren a formar part. Els joves penyers sí que valoren molt la tasca que fan els joves dins del nostre àmbit perquè sabem la feina que costa hacerla. Para muchos partidos políticos han hecho de una necesidad una virtud y por tanto pienso que la valoración no puede ser más positiva. Crec que encara falta molt i que encara se valora més l'experiència, per tant, sempre són els mateixos periodistes o gent dels mitjans els que estan en la primera fila. Trabajo con un equipo joven, tenemos una media de 30 años y igualmente sale la faena, igual mis clientes creen en mí o opino que creen en mi opinión. Perquè les falles, si alguna cosa tenen, és que som unes entitats transversals, si parlem d'edats. Totes les generacions estan involucrades i crec que sí, que la gent jove formem part molt activa d'esta festa, se'ns té en compte i se trau molt bon profit de l'energia i les idees sempre innovadores de la gent jove. Crec que són falles en el tema del sector periodístic i on tindria que millorar i on tindrien que entrar pressupost més joves
començant, per exemple, per les televisions públiques. Y sobre todo pues el hecho de decir que eres arquitecto, la verdad que es un plus bastante importante. En el meu cas sí que és veritat que he estat contenta a tots els treballs que he tingut, tant d'administració com ara l'administració local. I un cop et professionalitzes, jo crec que comences a crear els teus projectes i sí es valora la feina del músic, però fins llavors el camí és dur.